Bones, em dic Eric Matamoros i estem al Col·legi Major Penyafort Montserrat, que és on passo la majoria del meu temps. Avui us explicaré una mica quina és la meva rutina, quins són els meus costums i què és el que m'agrada fer en un dia a dia amb mi. Així que, anem. La vida a una residència és molt enriquidora. O sigui, vaig veure com la residència com una oportunitat, no?, per conèixer gent que està fent altres coses, no?, que no està únicament estudiant bioquímica, sinó que estudien des de matemàtiques, física, informàtica, enginyeria, i també era una mica la via de desconnectar i de fer una vida més estudiantil. Jo vinc d'Amposta, està a Terres de l'Ebre, i el salt a la capital es nota. Sí que hi ha moments al principi en els quals trobes a faltar la família, trobes a faltar amics, trobes a faltar relacions, però al final t'acabes adaptant, no? I crec que també va ser una manera de focalitzar-me molt en el que estava fent. Però los que no lo sepáis, una quinasa és una proteïna que controla... O sigui, jo volia conèixer la ciència a nivell més molecular, conèixer els fonaments de per què passa la vida, no? És la pregunta fonamental. Llavors, la carrera en si ha estat molt emocionant. O sigui, sí que hi ha, com a qualsevol carrera, assignatures que tu emprens amb més ganes, d'altres que et motiven més o menys, però la carrera m'ha agradat molt. I al final també ha cobert una necessitat bàsica que jo tenia. O sigui, ma tieta ha tingut càncer, indirectament la ciència és la via que jo he buscat per a poder ajudar i aportar el meu granet d'arena també a aquesta malaltia que és el càncer. Vale, doncs pràcticament el TFG, o sigui, el meu TFG consisteix en intentar resoldre un dels enigmes més grans que tenim a la biologia computacional, que consisteix en predir una estructura terciària, és a dir, el plegament, a partir d'un set de lletres. El nostre ADN, l'ADN se transforma en una altra molècula que és intermitja, que es diu RNA. I aquest RNA al final se transforma en proteïnes, que són les que tenen una funció. Llavors, a nivell pràctic, nosaltres el que fem és intentar predir, a partir d'un seguit de lletres, quina serà l'estructura tridimensional d'esta biomolècula. Aquest és un dels exemples que podem veure. Bàsicament consisteix en una molècula d'RNA que nosaltres estem intentant plegar. Això és una biomolècula i aquesta estem intentant fer que es vagi plegant a poc. I aquest consisteix en el meu TFG, en intentar esbrinar aquesta estructura terciària a partir de totes les dades que hi ha disponibles per a RNA i intentar predir com es veurà. La idea al final que vaig tenir en aquell moment era fer una aplicació que tu puguis mostrar-ho a un usuari i que l'usuari pugui tindre un diagnòstic de si és una condició bona o dolenta, que això es classifica en benigna o maligna. Vaig guanyar el primer premi, llavors això em va portar a la Xina, i quan ells em van proposar de fer una companyia, vaig començar a pensar que podia arribar a rentabilitzar una idea, fer un projecte empresarial i qui diu que no continuar vivint del que és la meva passió, que és el càncer. Ara és la 1 i el que farem és anar a donar un tomb perquè així ens connectem de la feina i podem una mica respirar. Jo sempre tinc una filosofia de treball que és que tot i que estiguis descansant, en aquest cas donant un tomb, sempre tens com al cervell l'última tasca que estaves treballant, així també serem productius i m'ajudarà a pensar. Llavors, ara anem a donar un tomb. Des de ben petit, una cosa que vaig aprendre, a banda de la motivació per estudiar, és el que en Xina, jo vaig estar durant un període de temps a Xina i vaig aprendre que ells utilitzen molt la terminologia guanxi per referir-se a fer rets, a connectar amb gent, a fer amistats, perquè no saps mai quan pots tirar una amistat o quan tens una necessitat i alguna persona et pot arribar a ajudar i tu també pots ajudar una persona. Anem a veure els companys de la Resqui i a fer una mica de xerradeta i anem a dormir després. ¿Ho tenim tot? Sí? Venga, anem. Pues, ¿qué tal, María? ¿Cómo ha ido el día? Pues muy bien, fuimos a un cole a hacer la closing de este proyecto y ha sido muy bien. Sí, quieren hacer reopen para septiembre. Qué guay. ¿Qué proyecto? ¿Sobre qué es? El meu ítem en un final seria poder contribuir a la causa, principalment en càncer, però també en altres tipus d'enfermetats i patologies que hi hagi, però seria poder contribuir activament a la societat i poder dir que en un futur, el somni idíl·licament seria en un futur poder dir que jo he sigut un dels principals referents que ha pogut fer possible la cura del càncer. Vull viatjar, vull conèixer món, noves amistats i qui sap. Vull viure una vida de la qual al final
al final del camí poder dir que he estat orgullós.